No, la veritat que, bueno, parlant una mica amb el cos tècnic i una mica en general, doncs al final el que hagués tocat ens anava bé i jo crec que sempre hi ha coses positives per un costat o per l'altre i bé, doncs jo crec que ens ha tocat així i crec que està prou bé. Sí, la veritat que estem contents, al final a l'inici va ser complicat perquè una mica adaptació de jugadors joves a la categoria i bé, jo crec que en Pic vam agafar la forma i els jugadors van adaptar a una categoria competitiva com és la primera catalana, doncs bueno, s'ha anat imposant la forma de jugar també pròpia que tenim encapçalada pel Lluís Alvesa i el seu cos tècnic i crec que ens ha donat un molt bon resultat la segona volta i hem arribat molt bé al tram final. Vam estar a punt d'aconseguir-ho en l'última jornada i bé, a l'últim minut hi va haver aquest gol que ens priva d'ascendir com a primer i ara tenim l'opció de fer-ho d'aquesta altra via i estem molt il·lusionats i amb moltes ganes de poder-ho fer. Sí, evidentment, sent a l'últim minut i així et quedes amb potser amb el gust de boca, però al final realment la temporada ha sigut esplèndida, hem fet una segona volta, el que et comentava, impressionant i ara crec que estem en bona dinàmica i amb ganes de poder-ho assolir. A nivell del club, aquest any, des del futbol base, que hem tingut molts èxits esportius, el primer equip crec que ens queda aquest partit, però hem fet un molt bon paper la primera temporada històrica a la segona divisió i jo crec que la cirereta del pastís seria poder assolir l'ascens amb el filial. I el Sants sabem que és un equip que serà difícil perquè és un equip que són forts, que a casa també apreten molt i bé, ha fet també un any molt bo perquè al final s'ha classificat també per al play-off, per tant serà un rival molt dur i crec que serà una eliminatòria molt atractiva. Jo crec que aquests dies la majoria de partits que ens estan jugant molt teníem el camp gairebé ple, és una grada petiteta però la gent d'arreu s'anima i de Cambrils per animar el seu equip. El recurs l'hem fet perquè ens ha semblat que el dictamen no era correcte. Hi ha un precedent, que és Masnou, Muntanyesa i tal. Els precedents creen jurisprudència. M'entens què vull dir? Què passa? Nosaltres, evidentment, no vam impugnar el partit, vam impugnar l'Horta. No passa per res. I ells van posar amb el seu escrit que l'àrbit facultava l'entrada del jugador al camp. Què va passar? Aquest noi es va lesionar a la banda oposada on hi ha la banqueta, a 1 metre de la ratlla electoral. Bé, allà hi havia el línier i l'àrbit, que tenen l'obligació d'apuntar el dorsal del jugador que entra i del que surt. Els dos líniers i l'àrbit. Bé, és el seu problema. Sortiu per aquí. Què passa? El xicot no se'n va enterar que l'havien canviat perquè hi havia renou en el camp, la gent cridava, no se'n va enterar. I va estar 38 segons en el camp i quan els companys hi van allí va sortir corrents. El vídeo demostra dues coses, que l'àrbit autori el jugador que entri i després que la pilota va estar a la banda oposada on estava ell, que no va interferir per res, ni la va tocar. Per tant, aviam, jo pregunto, faltant 3 minuts, guanyant 1-0, quina mala fe hi ha per part nostra? Si posem això no, amb què sortim beneficiats? No sé si m'entens. I per tant, amb aquell dictamen va dir que no havia mala fe i que per tant el desestimaven. Bueno, ara tampoc n'hi havia cap de mala fe. Si no, un jugador que està lesionat, el faràs per sortir a què? A que faci un gol, si no podia córrer? I què passa? Vam impugnar al Tribunal de l'Esport perquè ens va semblar que això era kafkià. I a mi una persona d'aquí, em va dir que teníem tota la raó. I no vull dir qui és perquè no vull involucrar per res. Per què? Perquè ell no se n'ocupa d'això i no vull que s'hagi d'enfastar amb algú i enemistar-se. No toca. M'aguantaré i s'ha acabat. Però que em digui referir que és kafkià. I aquest determini també és del tercer món. Aquest comitè es reuneix cada 15 dies. Perdona, si hi ha una cosa urgenta, es reuneixin abans. Si fa sol, si plou tampoc. Llavors es reuneixen, llavors acorden demanar l'expedient aquí. Quan el tinguin, se'l miraran i han d'avisar a l'Horta perquè pugui dir qualsevol cosa. Això al mes de juliol encara estem penjats. Ara t'ho imagina't, un comentari estúpid i tonto, que juguem la promoció i la guanyem. I dictaminen a fora nostre. I diguin, doncs no val, va ter que jugar a l'Horta la promoció. I això ho trobo de tercer món, noi. Imagina't, això no val que juguin aquells. Home, ho trobo molt barroer, que vols que et digui, tu. Ara, a callar. No val la pena dir res perquè no tinc el poder de decidir, al contrari. I no vull crear-me enemics que ja n'hi ha prous. Si ho has dit. Nosaltres, mira, jo, estar als Sants, de Falega, perquè és una entitat amb historial, però dit això, ja ho veus, llogaters, no disposem d'horaris més que el del dia que ens toca,
El diumenge podem jugar a les 12 i a les 6, perquè tot el diumenge és nostre. Però el dissabte no, per exemple. I t'has d'aguantar. I això no et dona res, comprens què vull dir? I del camp estem ara en unes guerres per intentar recuperar memòria. Mira, a callar. Jo t'explico, nosaltres tenim un equip, i t'ho dic amb franquesa, que tal vegada no enamora jugant. No, tonteries més. Home, hi van molts anys amb això, però el braç no el deixem mai. Ells lluiten fins a l'últim moment. Què passa? Són nanos que hem tingut el futbol base, la immensa majoria, i el que no l'hem portat d'una entitat de futbol base també cap aquí. Per què? Perquè no cobren. No ens podem permetre el luxe de dir, fitxo, ja en teníem un equip així, no millor, contrastat, aquest ha jugat allà, aquest ha jugat aquí, caram. I un entrenador de nivell, el senyor Julià Garcia, ha estat a segona divisió. Tot això és parlar. Aquests els has de guanyar. I l'entrenador és com ells, i posa l'ànima també. Comprens el que vull dir? I et vaig a dir més, estic segur que si ara pugéssim per dir alguna cosa, aquests nanos es quedarien tots, encara sense cobrar. Seria un premi afegit per ells. Tercera divisió, caram. Som així, i la gent ja ho entén. El patrimoni nostre són el futbol base que tenim. Si no, cap a casa. Perquè sponsors avui en dia de ral i de pessetes sí, però gaire més no. Ja m'agrada. El meu fill vaig jugar aquí, s'ha radicat aquí i vaig jugar a tercera molts anys. I què? I què? Aquests feia 17 anys i nosaltres en fa més. Per tant, això va així, home.